L'Ajuntament de Terrassa destinarà 2,5 milions d'euros a diversos plans d'ocupació els propers 2 anys. D'aquests, 1,2 estan ja assegurats en el pressupost municipal per aquest 2014. Així ho ha donat a conèixer l'alcalde de Terrassa a la roda de premsa de balanç del Pacte Local per l'Ocupació, un acord signat per l'Ajuntament, patronal i sindicats al setembre per consolidar el teixit productiu del territori i crear ocupació. Jordi Ballar també ha anunciat per aquest 2014 diversos plans de treball i programes de formació i ocupació que han de beneficiar més de 1.500 persones. Tenim les eines i unes competències que en el cas municipal són eines limitades, però també hem de dir que les ganes, que les idees, que les capacitats i que l'empenta en aquest moment és màxima i que això sobretot el que ens permet en aquests moments és ser creatius i ser innovadors. I com ho fem? Doncs intentant buscar fórmules d'organització que ens ajudin a arribar més enllà del que ens permetin els nostres propis recursos i buscant també en tot moment la implicació màxima de les diferents de les altres administracions. Pel que fa a la tasca feta el 2013, entre els 4 agents signants del pacte destaquen més de 37.200 beneficiaris i un pressupost de gairebé 7,4 milions d'euros. Des de SECOT s'ha destacat que les empreses que han apostat per la innovació i la internacionalització han estat les úniques capaces de generar ocupació i creixement econòmic. Aquestes, la patronal ha volgut afegir la indústria. Més convençuts de mai que mai posem la I d'indústria per dir i hem expressat que era un actiu important a Catalunya. Que Catalunya, quan a vegades se m'ha fet la pregunta Espanya s'assembla molt a Grècia, jo contestava Catalunya a Alemanya, perquè posava en valor tot aquest teixit empresarial manufacturer i del qual Terrassa capitaleja molt, perquè som un gran referent. Tots els responsables han coincidit en la importància de sumar esforços en els moments de dificultat i l'aposta per la concertació. Marquem pauta amb això i marquem una bona pauta i pensem que estem en el camí adequat perquè hi hagi aquesta complicitat necessària i a vegades mal entesa, o manipulable moltes vegades, però que nosaltres ho fem des del convenciment que és estrictament necessari per poder ajudar la gent que realment ho necessita. Si podem arribar-hi bé, i si no, ho intentarem. Però intentar-ho, ho hem d'intentar. Lògicament, aquesta experiència ha de ser exportable a àmbits diferents o més grans, perquè, lògicament, per desgràcia, perquè està muntat així, des d'un municipi no podrem solucionar el problema de la crisi. Però sí anar caminant i posant el granet de sorra per indicar, com a mínim, que sí que és possible concertar. El Pacte Local per l'Ocupació farà balanç cada 6 mesos dels resultats obtinguts. A més, aviat es crearà una web específica on es podrà consultar tota la informació actualitzada. Càndida Flores es va operar d'una discopatia degenerativa lumbar perquè el cirurgià de Mútua de Terrassa, Juan Luis Maestro de León, li va dir que si es posava en llista d'espera es quedaria paralítica. La intervenció privada es va realitzar el 14 de novembre de 2011 i va costar uns 15.000 euros. L'advocat de Flores i l'associació El Defensor del Pacient diuen que la intervenció no era necessària perquè no és una malaltia operable i el tractament conservador es preferible. Se le tiene que decir en la lesión que tenía la señora Cándida, si intervenimos esto, las posibilidades reales de que usted quede bien son escasas. Son escasas. Y si son escasas, pues entonces a lo mejor el paciente dice, pues para tener una posibilidad escasa y gastarme 15.000 euros, pues la verdad, pues no me opero. Y tengo que seguir para adelante, puesto que este señor ha hecho muchas injusticias con tantas personas. No puedo decir más. Que haya justicia. L'advocat de Càndida, José Aznar, diu que el metge pot ser acusat de 2 presumptes delictes, estafa i lesions per imprudència. La seva denúncia se sumarà a la d'un cas anterior, el de Justiniano Villarán. Maestro de León li va cobrar 9.000 euros per intervenir-lo d'una síndrome piriforme, una contractura que afecta el nervi ciàtic. Segons el metge, aquesta operació no es fa per la sanitat pública perquè no disposa del material necessari. La família
va denunciar els fets i la Generalitat, segons el germà de Justiniano, Francisco Villarán, ha sancionat a l'Hospital Universitari Mutu a Terrassa amb 6.000 euros de multa. La Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública denuncia que és una pràctica habitual la derivació de pacients de la sanitat pública a la privada i creuen que hi ha una xarxa de cobraments il·legals. Anuncia que es coneixeran més casos de mala praxis en els propers dies. A més, vol elevar preguntes a l'Ajuntament per conèixer la situació concreta de les llistes d'espera a la ciutat i assegura que cal mobilitzar-se en defensa dels drets de la ciutadania. La marató de donació de sang 2.0 ha arribat al seu equador. La campanya es va posar en marxa el passat dia 17 de gener i encara s'allargarà fins divendres 24. De moment, el Banc de Sang i Teixits de Terrassa fa un balanç positiu d'aquesta nova iniciativa. Segons els seus responsables, durant aquests dies s'han recollit més de 200 donacions, una xifra que arreu de Catalunya supera les 3.000. Fins al proper divendres, totes aquelles persones interessades en fer la seva aportació poden donar sang sense demanar cita prèvia. La Marató de Donacions 2.0 va néixer amb un doble objectiu. D'una banda, incrementar les reserves i normalitzar uns estocs de sang que habitualment queden sota mínims després de les festes de Nadal, i de l'altra, fer créixer el nombre de donants habituals, sobretot entre la població més jove. Una campanya que, com a principal novetat, ha comptat amb una àmplia difusió a través de les xarxes socials, una nova fórmula per fer publicitat entre els potencials donants i d'incentivar també les donacions. De fet, aquests dies de campanya els donants han compartit imatges i experiències via Twitter i a través de Facebook. Fins i tot s'ha creat una galeria d'imatges sobre la marató. A Terrassa, tots els donants que s'han sumat a aquesta iniciativa participaran en el sorteig d'un sopar romàntic al restaurant Tapinyes tradicional. A més, rebran un refrigeri especial gentilesa de l'empresa ISS Soluciones de Catering. Cal destacar que la campanya de donacions 2.0 s'ha dut a terme de forma simultània arreu de Catalunya. A Terrassa, les donacions es poden fer al Banc de Sang i Teixits, a l'edifici de Mútua, en horari ininterromput de 9 del matí i fins a les 8 del vespre. El Partit Popular no donarà suport al projecte de pressupostos de l'equip de govern de l'Ajuntament de Terrassa per al 2014. Els populars tornen a reiterar que ha d'haver més contenció de la despesa i una major optimització de recursos. El grup municipal del Partit Popular presentarà un total de 37 esmenes als comptes, una més que l'any passat. Del conjunt, 11 són de retorn dels capítols d'ingressos i despeses del pressupost general de l'Ajuntament, així com de societats i organismes municipals. La resta de propostes de modificació del pressupost, 26, tenen en compte les polítiques de promoció econòmica per crear ocupació i les polítiques socials. Els populars avisen que ara per ara el seu vot és contrari, però si l'equip de govern valora aquestes esmenes, es decantaran per l'abstenció. I és que el PP critica la continuïtat d'una herència de prioritats d'èpoques anteriors, de diners destinats al parc audiovisual i a l'estructura societària municipal amb uns costos inassumibles. Afegeix que no es tracta d'uns comptes de contenció perquè encara hi ha recorregut per optimitzar recursos. Però sí que podem ser molt crítics amb les estructures. Les estructures es mantenen, tant societàries, l'entramat societari municipal, com tècnico-polítiques. I aquí sí que hi ha molt recorregut per aquesta contenció. A diferència d'altres ocasions, el Partit Popular valora positivament el canvi d'actitud de l'equip de govern a l'hora de facilitar la informació demanada per valorar el projecte de pressupostos. El 2005 va començar un programa pioner a Cerdanyola. Consistia en que estudiants voluntaris de la Universitat Autònoma oferissin classes de suport a aquelles escoles que més ho necessitaven. L'experiència s'ha estès a 5 municipis més de la comarca. Aquest curs arriba per primera vegada a Terrassa, concretament a les escoles Font de l'Alba, Antoni Ubach i Sant Llorenç del Munt. A cada centre es fa una hora i mitja de classe de reforç a una vintena de nens de primària. L'Ajuntament és qui ha triat, per necessitats educatives, les escoles, i les escoles les que han triat quins alumnes necessiten aquest reforç. Normalment es dona l'opció als nanos que a partir de les 5 o 4 i mitja de la tarda no tenen el suport d'un adult o l'espai per poder fer les tasques acadèmiques, o bé que a casa no dominen la llengua i necessiten aquest suport.
A banda de reforçar les matèries acadèmiques, els voluntaris es preocupen que els nens parlin en català, portin la gent del dia i respectin els companys. Per als universitaris és una experiència que els pot servir per al seu futur professional. Sobretot això a nivell d'experiència de tant personal com professional, que és una cosa lligada una mica al que m'agradaria fer, i personal doncs, també perquè el que intentem que ells i elles aprenguin, però el que aprenem nosaltres també doncs, compta molt. Sí, perquè és una experiència que potser dintre de la carrera no hi ha tanta disponibilitat o, bueno, com que va per nota i aquestes coses no sempre et toquen les pràctiques que voldries i per tant és una manera de... és experiència que no és remunerada però és experiència. Tant l'escola com les famílies s'han mostrat satisfets per aquestes classes de reforç gratuïtes, ja que els centres educatius no en podrien oferir amb els seus propis mitjans. La tercera planta d'un habitatge del carrer de la Riba, a tocar amb el parc de Vallparadís, ha resultat afectada pel foc que s'ha originat de matinada i que ha obligat a desallotjar preventivament tots els veïns de l'edifici. Els fets han passat al voltant de les 4 de la matinada al número 24 del carrer de la Riba. El foc s'ha iniciat a la tercera planta. Les flames han cremat completament una habitació de 10 metres quadrats i part de la instal·lació del cel obert. El fum ha afectat la resta de l'habitatge. L'única persona que hi havia a l'interior ha resultat il·lesa després de situar-se en una terrassa escapant de l'incendi. En les tasques d'extinció han participat 3 dotacions dels bombers de la Generalitat en una actuació que ha durat 3 quarts d'hora. Es desconeixen les causes que han pogut provocar l'incendi. Els veïns de l'immoble han pogut retornar posteriorment als seus habitatges. Porta una dècada en l'elit del bàsquet espanyol i fa 3 setmanes va rebre un autèntic regal de Reis quan l'Estudiantes li va renovar el contracte fins a final de temporada. Una gran notícia atès als temps que corren. L'agarenc Guillem Rubio va passar diumenge per Barcelona en el partit que enfrontava el seu equip amb el Barça. El pivot de l'Estudiantes va analitzar per Canal Terrassa Vallès el present i el futur de la seva carrera professional. Diu que vol donar guerra i demostrar al club madrileny que no s'ha equivocat amb ell. Sobretot al principi, pues, intentar de demostrar que puedes jugar, que estás a la altura, que a pesar de no haber encontrado equipo en verano, pues bueno, pues que sabes que puedes competir, que sigues siendo el mismo jugador que antes y ahora ya con, pues, habiendo firmado el contrato, pues eso, el demostrar que no se han equivocado. Rubio també va tenir temps per parlar del passat i dels seus orígens. Sortit del planter del Sant Pere, el seu físic sota els taulells no va passar desapercebut pel Manresa, club que considera la seva casa. El terrassenc, però, considera que no s'aposta pel bàsquet a la ciutat i a la comarca. La verdad que es bastante extraño que, pues eso, que en una comarca como el Valle Occidental, donde es eso, Terrassa y Sabadell, que son ciudades importantes, que no tengan ningún equipo de baloncesto de cierta categoría. Yo creo que, por ejemplo, en el caso de Terrassa, siempre ha sido el fútbol, incluso en Sabadell pasa lo mismo, que son muy futboleros. Y encima en Terrassa tenemos el tema del hockey, que yo creo que eso también a la hora de invertir hace que se prefiera invertir en estos deportes que no en el baloncesto. L'objectiu immediat de Rubio passa per mantenir l'Estudiantes a l'ACB, però té clar que vol provar noves aventures. La verdad que la posibilidad de ser estudiante estaría encantado, pero bueno, también tengo la posibilidad, quiero pensar que tengo la posibilidad de jugar fuera y de vivir una experiencia nueva, y a eso nunca cerro la puerta. Poder salir a jugar al extranjero para vivir en la experiencia de, pues eso, de otro idioma, de otra cultura y crecer tanto como a nivel deportivo como a nivel personal. L'equip femení del Club Natació Terrassa es va retrobar amb la victòria després d'encadenar 3 derrotes consecutives. El conjunt de Jordi Associats es va imposar al Samà Vilanova per 64-60. 2 punts molt importants per continuar lluitant per la salvació i més contra un rival directe. Ara mateix el natació és 13è a la classificació a la primera catalana. Les agrenques van voler en tot moment imprimir un alt ritme de joc que els va permetre dominar el marcador. El seu encert en el tir exterior va ser la millor arma per tombar la defensa en zona visitant. Tot i això, les del Garraf van demostrar ser un equip amb ofici i al descans el partit estava totalment obert, amb un tempteig de 32-28 per les terrassenques. A la represa, el natació va ampliar el seu avantatge fins a arribar a guanyar de 13 punts, però el Vilanova no va llançar la tovallola i va vendre cara a la derrota. Al final, però, l'equip d'associats es va acabar emportant el triomf.
Per la seva banda, la Jet B, 14a a la classificació, no va poder sumar la segona victòria consecutiva i va perdre per 53-34 a la pista del Sant Nicolau. Derrota també per al primer equip de la Jet, que va caure a casa davant del Viladecans per 55-67. El conjunt de Pere Sancerni continua últim al seu grup de la Copa Catalunya. El Sant Pere Solmania tanca la primera volta amb una victòria. Diumenge, els de Xavi Camacho van derrotar el CC per 64-55, dos punts que deixen els agarencs a només un triomf de sortir dels llocs de promoció de descens. Ara mateix són 11ens al grup segon de la Copa Catalunya. Contra un rival directe per la permanència, el Sant Pere va oferir un joc amb molts alts i baixos. Els del Casal, que tenien moltes baixes per aquest partit, van començar molt descentrats en defensa, que va obligar el seu tècnic a demanar temps mort en els primers minuts. A poc, però, els terrassencs van trobar el seu ritme de joc en una fase del partit d'alternatives en totes dues cistelles. Al descans s'arribava amb 30-34 per als barcelonins. La igualtat va ser màxima en el tercer període i no va ser fins als últims 10 minuts quan el Sant Pere va demostrar ser superior sobre la pista. Menys sort va córrer l'Esfèric, que no va tenir opcions davant del líder. El Martorell es va imposar per 69-89. Els de Manel Blanco continuen últims. El grup 1, en canvi, el Club Natació Terrassa va sumar la setena victòria de la temporada en guanyar a domicili al Prat per 64-77. El conjunt de Vicente Gómez ocupa l'11è lloc.